Molt bé, bona nit a tothom. Anem a començar aquest ple extraordinari. L'aprovació si s'escau de l'esborrany de l'acte de la sessió 25 de maig del 2017. Hi ha alguna cosa a dir? Sí, senyor alcalde, bona nit a tothom, moltes gràcies. El grup municipal d'Ara Junts per Centelles s'abstindrà, com fem habitualment, en l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, però voldríem dir algunes coses que ho fan en aquest punt una miqueta diferent del que hem dit altres vegades. Com sempre, no estem d'acord amb la pèrdua de temps i el resultat que suposa la transcripció literal de les intervencions. Hem mantingut sempre que el sistema de gravació era només un element auxiliar a la confecció de les actes, mai per substituir el resum de les intervencions. Ara s'aplicarà sortosament el sistema de videoacte que ha de resoldre tecnològicament el problema i agraïm l'esforç tècnic i polític que suposa la seva implantació. Però aquest cop per nosaltres hi ha un element nou en la votació d'aquest punt. Al ple anterior el senyor alcalde es va comprometre a posar a disposició tots els centellencs i centellenques a la gravació del ple des de l'endemà de la sessió. Això nosaltres ja ho veníem reclamant des del ple ordinari de juliol de l'any passat. Aquesta gravació es va penjar al YouTube de l'Ajuntament el dia 13 de juny. Ignorem quin dia es va penjar al web municipal. Ens sembla que tot plegat obeeix a la mateixa actitud de poca consideració cap a l'oposició i de desídia respecte a les nostres peticions que es va mantenint des de sempre. Aquesta actitud també s'ha de denunciar respecte a la convocatòria de les sessions extraordinàries, atès que moltes, i la present n'és un cas paradigmàtic, s'observa que els punts que hi són inclosos, començant per l'aprovació de l'acte, aquest que estem tractant ara, no tenen cap caràcter urgent, que és el que justifica la convocatòria d'una sessió extraordinària. Perquè l'equip de govern va decidir fer els plens ordinaris cada 2 mesos i de convocar-ne d'extraordinaris sempre que fes falta? Preguntem, no? Per nosaltres la resposta és clara, perquè l'objectiu era estalviar-se debat i control per part dels grups de l'oposició. I això s'ha de posar de manifest, no tant pel que és, sinó pel que representa, una actitud antiga de manca de consideració i de desig de debat i treball consensuat previ a les propostes. Aquesta manca de consideració i de ganes de treballar conjunta es mostra en la multitud de comissions que hem demanat i que se'ns ha dit que es convocarien i que encara esperem pacientment. Cal recordar que als plens extraordinaris no hi ha els punts de control de l'acció de govern i sovint tampoc hi ha la preceptiva i prèvia junta de portaveus que permet tractar els temes de més contingut polític. Per cridar l'atenció respecte a totes aquestes situacions, aquest cop el nostre vot, tal com hem dit, serà d'abstenció, tal com hem anat mantenint. Entretant, el vídeo del ple no sigui accessible des de l'endemà de cada sessió plenària. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Té la paraula Josep Pérez, sisplau. Bé, jo crec que en cada ple l'argument de l'abstenció varia i demostra la seva coherència, com ja ens tenen acostumats. De juntes de portaveu no hi estem obligats, però intentem sempre fer-ne, i en aquest ple ja ho vaig dir que tots els temes passaven per la comissió d'Hisenda, per tant jo crec que es va poder fer tant el debat polític com el debat tècnic que s'emmarcava en el ple amb el que estem, i nosaltres el que fem amb els plens ordinaris és atenir-nos a la normativa, que és cada 2 mesos, i ens sembla que si hi ha plens extraordinaris és precisament per facilitar el debat, portar-los en el plenari amb la major celeritat possible i que tots vostès hi puguin treballar i participar. L'altra cosa és que si no ho fan amb més antelació, vostès sabran. Molt bé, moltíssimes gràcies. Vots a favor de l'acte? Vots en contra, no hi ha abstencions? Moltíssimes gràcies, queda aprovat. Aprovació si escau del compte general del pressupost de l'Ajuntament, el de l'organisme autònom local Residència Sant Gabriel i el de l'Electrodistribució Centelles i l'Electre Comercial Centelles, exercici 2016. Josep, sisplau. Bé, quan es va donar compte de la liquidació, jo ja vaig posar de manifest la solvència econòmica de l'Ajuntament. En el cas que ens pertoca avui, que és el compte general, jo crec que més enllà de la gestió i l'agraïment en els serveis tècnics per la feina que fan, tot i l'estructura reduïda que compta el nostre Ajuntament, crec que l'important d'avui és facilitar la fiscalització externa de la comptabilitat pública d'aquesta casa, i per tant jo em centraré en posar de manifest aquest tema. Alguna cosa a dir? Sí.
Gràcies, senyor alcalde. Ara, Junts per Centelles no votarà a favor de l'aprovació dels comptes i no ho farà no perquè estiguem en desacord amb el seu contingut eminentment tècnic i que no dubtem ha estat confeccionat pels serveis de la intervenció de fons municipal amb l'esforç i el coneixement habituals i d'acord amb les eines de seguiment de la comptabilitat municipal i de la residència que pot desenvolupament de la gestió econòmica d'ambdós organismes. Les raons del nostre vot contrari són les següents. Bé, les raons del nostre vot com a abstenció són les següents. A la votació d'aquest punt de l'any passat vam denunciar la manca de respecte que suposa no habilitar un espai per poder examinar la documentació en horari compatible amb els nostres horaris laborals. Enguany vam poder veure l'expedient, però evidentment va ser en horari d'oficines. Hem obtingut una part de la informació per via telemàtica, cosa que agraïm, però seguim denunciant la situació que es crea en no poder fer el seguiment dels expedients municipals tal com voldríem. Seguim insistint que, amb independència de l'aprovació dels comptes per part de la majoria del govern municipal, sol·licitem respectuosament que l'alcaldia habiliti uns quants matins del mes d'agost a fi que els regidors del nostre grup puguin consultar els comptes, treure les fotocòpies que calguin i així poder complir amb la seva obligació de seguiment de l'acció municipal. Així mateix que s'habiliti un temps a les tardes, un parell de cops al mes, per poder fer el seguiment dels expedients municipals. Els comptes posen de manifest una acció política en la que no hem intervingut amb les explicacions prèvies oportunes, cas del pressupost municipal, ni a l'acció del seguiment indispensable, cas de l'electre i de la residència. Tanmateix, els comptes no deixen de ser un document tècnic que es limita a reflectir la situació econòmica advertint de cada decisió econòmica. Pel conjunt de tots aquests motius ens abstindrem de la seva aprovació. Moltes gràcies. Bé, jo crec que són temes que vostès ja han posat sobre la taula en diferents vegades. El tema de l'horari, doncs, els propis serveis jurídics d'aquesta casa van fer un informe deixant molt clar els temes que hi eren. A la comissió especial de comptes, doncs, vostès van demanar que es pogués facilitar el màxim d'informació digital i així s'ha fet. Per tant, jo crec que més que un vot contrari el que haurien de fer doncs, és agrair l'esforç que s'ha fet de tots plegats. Sempre hem estat oberts a facilitar el seguiment i, per tant, el que no es pot fer és voler treballar com vostès volen, que és només a la seva manera, sense tenir en compte doncs, aquest Ajuntament, i ja li dic, em remeto a l'informe que ja es va presentar en el seu moment, i crec que utilitzar l'horari per anar en contra d'un tema que, com deia al principi, és facilitar la fiscalització, és no entendre què estem fent avui. Jo crec que el pressupost té el seu camí i el que es fa amb el compte general és simplement aprovar-lo per tal que se'n pugui rendir compte a les entitats externes que són les que realment han de fiscalitzar externament les administracions públiques. I com que nosaltres hi creiem, no només hi votem a favor perquè donem suport a la gestió i, evidentment, al seguiment del pressupost, sinó perquè creiem en la transparència i en els mecanismes que hi ha habilitats per tal que això es pugui facilitar. Bé, vostè té alguna cosa a dir? No, una rèplica, sisplau, senyor alcalde. A veure, Josep, els comptes també hi creiem nosaltres. Òbviament, destaquem, en la meva intervenció ho he dit, que aquest és un document essencialment tècnic i nosaltres hem agraït i hem destacat la feina dels serveis jurídics i d'intervenció municipal des del primer dia. Això ho hem dit sempre. L'únic que fem és manifestar que, primera, aquests comptes posen de manifest una gestió econòmica en la qual nosaltres no hi hem intervingut i, per tant, nosaltres no hi votem en contra d'aquests comptes. El que fem és abstenir-nos perquè no hi hem intervingut. I, a més, hi afegim una cosa que ens fa l'efecte que és de pur sentit comú. Nosaltres l'únic que demanem és respecte a la feina que haurien de fer els grups de l'oposició. I dic que haurien de fer perquè no ho podem fer. Ja sé que els serveis municipals, jurídics, varen fer un informe destacant que només podem veure els expedients municipals en horari d'oficines. I això està bé, és el que diu la norma, és una interpretació literal de la norma. Nosaltres el que us demanem és que aneu una miqueta més enllà i que, facilitant la feina que nosaltres estem obligats a fer, perquè no hi ha hagut altres maneres de col·laboració, ens faciliteu que algun dia, en una hora que sigui compatible amb el nostre horari laboral, puguem veure aquests expedients. Ens sembla que això és de calaix, és una sol·licitud no democràtica, és de pur sentit comú, de respecte a la feina que els teus companys intenten fer arbitrant un sistema perquè puguin fer la seva oposició. I això és el que, d'una manera tancada, us entesteu a defensar recolzant-vos amb un informe que jo també defenso, però que de totes maneres em fa l'efecte que no és una excusa bona per respondre al que nosaltres amablement anem disposant cada vegada que es planteja aquesta situació. I ja està, així és de clar. Que quedi clar
estem defensant una cosa que potser jurídicament es pot tancar amb l'informe del secretari i que nosaltres l'entenem, però que ens sembla que des del punt de vista polític i amb l'amabilitat que haurien de seguir les relacions entre els grups polítics es podria trobar una solució que fos més adequada. Simplement això. Jo crec que quan un es presenta en un lloc ha de ser conscient dels horaris que implicarà i, per tant, si vostès governessin no crec que traslladessin tot l'horari de l'Ajuntament a les seves necessitats personals, no ho crec, i si fos així doncs em sorprendria. Per tant, jo el que trobo patètic és que s'utilitzi el tema de l'horari per justificar una votació d'un tema econòmic. Dit això, i li recordo la intervenció de l'any passat, hi ha sentències que en ajuntaments que hi ha hagut canvis d'equips de govern doncs s'emplaçaven els nous equips de govern a que votessin a favor del compte general, encara que no estiguessin a favor de la gestió anterior, precisament per facilitar-ne la fiscalització, i per això em remeto a aquest tema. Amb tot l'altre són debats que ja hem tingut i crec que aquí tots tenim les nostres situacions personals, tots intentem adaptar-nos i evidentment el que vostès plantegen és lícit, però en aquest cas no és possible. Moltíssimes gràcies. Hola, senyor alcalde. Va, últim, Sí, d'acord. Disculpi, nosaltres no intentem que l'Ajuntament traslladi tota la seva activitat d'oficines a les tardes. Simplement el que demanem és que s'habiliti un horari específic perquè unes hores, un parell de cops al mes, ja no demanem ni a la setmana, es puguin observar o estudiar els expedients municipals. Quant al que és el vot als comptes generals, Josep, simplement diem que nosaltres sabem que l'equip de govern els aprovarà amb la seva majoria absoluta i que, per tant, el tema de fiscalització no té cap problema. Simplement recordem que en aquests comptes generals, en la mesura en què reflexen l'activitat política i econòmica d'un consistori durant l'any anterior, nosaltres no n'hem format part i, per tant, nosaltres simplement ens abstenim. Recordo que nosaltres no estem votant en contra d'això. Bé, simplement vull posar de manifest que hi ha hagut en dues comissions s'ha parlat d'aquest tema i, per tant, jo suposo que vostès han tingut el temps suficient també per mirar-s'ho i ja ha passat tot un mes. Per tant, se'ls ha donat tota la informació que han demanat. Per tant, és una discussió que no ve a lloc. Per tant, passaríem a la votació. Vots a favor, sisplau. Queda aprovat amb vots en contra, abstencions. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Passaríem al punt número 3, que és aprovació, si s'escau, l'expedient de modificació de crèdit del pressupost de l'Ajuntament 2/2017. Josep, sisplau. Jo crec que és una modificació en la línia amb la que nosaltres intentem gestionar l'Ajuntament, que és aprovar un pressupost realista i a mesura que va avançant l'any poder-lo anar adaptant a les circumstàncies i en tot moment un pressupost al màxim d'ajustat a la realitat del municipi i dels serveis. De la modificació, bàsicament destacar 4 elements. El primer és tot el tema del pla de barri. Podem fer una modificació els recursos provinents del pla de barris i les accions que es volen desenvolupar al llarg d'aquest any així mostren el nostre interès i compromís amb aquest projecte i, per tant, des que se'ns va comunicar oficialment que teníem la pròrroga acceptada, gestionarem i treballarem per poder complir el màxim del possible. L'exemple més visible serà tot el tema del carrer Collsospina i Fontcalenta i, per tant, aquest serà un tema visual, però també hi haurà altres accions a l'àmbit més cultural, més social i, per tant, de tot això se n'anirà donant compte. Després, vinculat amb el que parlàvem abans, hi ha el segon tema que crec que és interessant, que és tot el tema de la transparència i fer una administració molt més oberta i molt més propera als ciutadans. El videoacte i el gestor d'expedients en són 2 petits exemples, però que penso que tenen rellevància i que amb el temps es valorarà encara més la importància d'aquests passos que s'incorporen a la modificació que es posa en aprovació avui. Després hi ha tot l'altre àmbit i que mostra el compromís que tenim amb els serveis i en millorar els equipaments públics, i crec que l'exemple més clar és la millora de les escoles, en aquest cas amb un tema molt concret de
com es va explicar a la comissió, de clavegueres i dels lavabos, però crec que mostra la voluntat de tenir uns serveis en condicions i amb uns equipaments del màxim de qualitat possible. I finalment s'utilitza romanent. Aquest romanent servirà tant per fer millores econòmiques al personal com per donar resposta a necessitats més de manteniment, clavegueram, de vies públiques i també per reforçar els serveis i adequar-los amb els diferents àmbits. La modificació el que mostra és la solvència econòmica de l'Ajuntament. Crec que si és possible plantejar un repte tan important com el del pla de barris i totes les accions que se'n deriven d'utilitzar el propi romanent és perquè l'Ajuntament en té capacitat i això és fruit de la bona gestió dels últims anys i també no ens enganyarem que s'han aconseguit nous recursos i per tant amb aquestes noves subvencions que també s'incorporen en el pressupost donaran la possibilitat de fer des de plans d'ocupació a millorar els equipaments i aquí estem oberts a parlar del que faci falta, però crec que la comissió es va explicar i la majoria de punts han d'estar clars. Moltíssimes gràcies, Josep. Alguna cosa a dir? Bé, gairebé d'acord amb totes les manifestacions que acaba de dir en Josep, però nosaltres som el principal grup de l'oposició i hem de fer una valoració política sempre que es presenta un expedient de modificació de crèdit com és el que tenim al davant. I tal com hem anat recordant en altres ocasions, l'estratègia d'aprovació dels expedients de modificació de crèdit de l'equip de govern que l'equip de govern planteja ho és sempre el mateix plantejament. Es constata unes necessitats d'ordre tècnic o polític que justifiquen la modificació del pressupost, cap problema. S'elabora una proposta, cap problema tampoc. Presentació en comissió informativa com un tema que ja està tancat, elaborat per l'equip de govern i que permet com a màxim que la resta de grups fem preguntes per entendre les raons dels canvis. Aprovació pel ple municipal, esperant que la comprensió de la resta dels grups ajunti el seu vot al de l'equip de govern. Això és l'estratègia que se segueix amb aquests expedients. Les modificacions segueixen i seguiran obeint a la voluntat exclusiva de l'equip de govern que segueix les inèrcies tècniques i polítiques habituals. No hi ha cap mena de possibilitat d'anàlisi conjunt abans de plantejar cap canvi, escoltant possibles alternatives i permetent un treball de tots amb la presència dels tècnics que fan el seguiment específic de l'acció econòmica dia a dia. En aquest expedient ens hauria agradat saber si l'Ajuntament ja ha comunicat als propietaris del Palau l'import de les obres de l'ordre d'execució que ha suposat construir el pas que s'ha hagut d'habilitar o saber, per exemple, quins contractes i per què es destinaran els fons del programa complementari de la Diputació, tal com es va demanar en la comissió informativa. O si s'ha demanat, per exemple, el canvi de destí de la subvenció per fer les obres del final del carrer Hospital, atès que la Diputació els havia destinat inicialment a les obres del cementiri municipal. Tal com ja hem dit altres vegades, les modificacions de crèdit s'imposen i s'expliquen mínimament i demanar que sentim, mantenint que els canvis són justificats, és ignorar l'essència de la política local, que no és altra que el debat i les possibilitats de consens. Per això reiterem que, per altres ocasions, les modificacions es plantegin en forma de debat previ al dictamen de les comissions, amb informació prèvia a la mà i on es permeti entendre els punts de cada decisió i plantejar-hi alternatives. Entretant es mantingui el mateix guió, nosaltres hi votarem en contra, com fem habitualment. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Alguna cosa a dir? No ho he dit, però precisament a la comissió hi va haver l'element que s'ha enviat a tots els regidors per tal que, tot i que era una suma zero, el tema dels ingressos no quedaven prou ben reflectats en l'escrit i tot i que es va explicar i per tant no es va entrar en cap contradicció, jo crec que això no ho he dit abans i per tant ho poso sobre la taula. De la comissió també és veritat que es va demanar el detall dels plans d'ocupació i en aquest cas estem parlant de... Són nou peons o 9 persones que es podran incorporar amb diferents durades, amb diferents tipus de jornades. Això està a disposició, com ja vam dir, i per tant serviran per fer els treballs que hi acostumem a destinar, des de via públiques, a reforçar els serveis des de promoció econòmica fins a serveis tècnics, fer campanyes de civisme i per tant amb això no hi ha cap problema en explicar-ho en properes comissions o quan sigui necessari. Jo vaig dir que l'expedient està a disposició, si algú ha tingut interès aquests dies l'ha pogut consultar i si no està a l'àrea econòmica perquè puguin entrar amb el detall del que vostès creguin oportú
I també, com que és una subvenció bianual, també podran veure el detall de l'any que ve i que s'incorporarà en el pressupost de l'any següent quan així es faci. Respecte a allò del carrer Hospital, doncs sí que està parlat amb la Diputació i, si no tinc mal entès, fins i tot està aprovat. Per tant, és amb el que li deia de la rigorositat, especialment amb els ingressos, de no comptar amb uns recursos que no només no són nostres, sinó que no comptéssim en fer una despesa amb uns ingressos que no estan confirmats, i això sí que és una inèrcia d'aquest Ajuntament, més enllà del que vostè plantejava. Jo sempre que vostè diu que no es dona la possibilitat de fer propostes abans, és que tampoc n'arriben abans, i per tant sí que és veritat que podríem convocar reunions prèvies i donar-los la possibilitat, però crec que en el ple de pressupostos, igual que en el ple d'avui, jo els hi dic, quan vostès tinguin propostes i les vulguin traslladar i creguin que són interessants pel municipi, doncs estem oberts a parlar-les. Simplement el que hem de fer és demanar-ho, posar-les sobre la taula i parlarem. Però és veritat que el nostre dia a dia sí que ens porta a plantejar propostes, ens porta a plantejar reptes polítics i vincular-ho amb els serveis tècnics perquè sigui possible, i per tant els expedients no és que siguin una inèrcia, sinó que és una voluntat de seguir treballant pel municipi, i per tant les propostes són de l'equip de govern perquè en tenim i perquè les volem executar. Agrair-li que està d'acord amb la intervenció. Crec que més enllà de petites diferències, en aquest cas concret, tots som conscients de les millores que es plantegen amb aquesta modificació, i tot i que lamento el seu vot en contra, és veritat que va amb la línia que vostès han fet en altres moments. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. No, d'acord, Josep, en general amb la teva intervenció. El que passa que, fixeu-vos, quan nosaltres vàrem plantejar la possibilitat de col·laborar a oposició i equip de govern a través d'aquella proposta de les comissions, per exemple, un dels casos clars era això que s'està plantejant en aquests moments. És a dir, l'equip de govern, tal com acabem de reconèixer, té unes propostes i té una acció de govern que evidentment ha de desenvolupar. Perquè l'Ajuntament, que té una altra part, que és l'oposició, pugui utilitzar també els recursos d'aquests regidors que estan al servei dels santellencs i santellenques, només es pot fer d'una manera, i és, mireu, tenim aquestes propostes, tenim aquestes dificultats, ho volem fer d'aquesta manera i ho volem fer d'aquesta altra. I prèviament al debat del dictamen a la comissió informativa, nosaltres, si haguéssim presidit les comissions informatives, hauríem convocat unes reunions prèvies on tot això s'hauria informat i hauríem estat al cas i s'haurien pogut presentar, mira, escolta'm, en comptes de fer aquests 9 plans d'ocupació d'aquesta manera, els farem d'aquesta altra. Per què no prioritzem aquest servei en comptes d'aquest altre, etcètera. Ara nosaltres ens trobem una comissió informativa on hi ha una proposta tancada i on nosaltres l'únic que podem fer és dir, escolta'm, això per què ho fem d'aquesta manera? Ens pots explicar això altre? Però la possibilitat d'haver-hi un debat previ o una mena de consens polític entre les forces polítiques és impossible, o en tot cas és molt limitat. Per tant, que s'entengui una miqueta el que estem plantejant. No és que la nostra sigui una actitud premeditada i sempre la mateixa d'anar en contra, és simplement que és una dinàmica de treball que nosaltres vam proposar que podia ser diferent i és la que és. I per tant, el nostre límit és el que és i per això plantegem les votacions respecte a aquestes propostes que fa l'equip de govern com l'única que ens queda, que és la que expressem cada vegada en cada expedient de modificació de crèdit. Moltes gràcies. Jo crec que ha quedat clar el que vostè plantejava, crec que la dinàmica diferent que vostès plantejaven, nosaltres cada vegada tenim més clar que es basa en paraules i no en fets. Si no podem incorporar propostes seves és perquè no n'hi ha, no ens arriben. Nosaltres fa més d'un any que tenim un pla de mandat aprovat, nosaltres ens vam presentar en un municipi i per tant, lògicament, fem propostes perquè el volem desenvolupar, tant el pla com el projecte, i per tant seguirem treballant, i si vostès creuen que hi ha elements que s'han d'incorporar, oberts estem, com hem estat oberts a parlar d'altres coses, però ja li dic, si no hi ha propostes és molt difícil que es puguin incorporar. Moltes gràcies, sisplau. Moltes gràcies. Evidentment, el que ens interessa més és els plans d'ocupació. Ja d'alguna manera ja s'han plantejat i ho mirarem, però aquests 69.824,51 euros que estan previstes pels plans d'ocupació ens interessa molt saber quines seran les actuacions que estan previstes, si estan previstes o seran fruit de la improvisació, si d'alguna manera la durada d'aquestes mateixes i si aquests 9 treballadors que s'incorporaran si són fruit d'una bossa de treball o són simplement persones que d'alguna manera estan s'agafant
ad hoc per aquesta circumstància. I això per què? Perquè ens preocupa, i ja ho sabeu, perquè no és la primera vegada que nosaltres n'hem parlat, ens preocupa molt quina és la situació de l'atur a Centelles. Si agafeu dades, veureu que, malgrat que hi ha un descens a l'atur, mesos de gener del 2016 fins al mes de maig del 2017, hi ha una baixada de l'atur i si no entrarem aquí perquè no crec que sigui el moment, però si desagreguem aquestes dades per franges d'edat veurem que continua mantenint-se d'una forma molt problemàtica la situació d'atur dels majors de 54 anys. Tenim unes diferències molt substancials, han baixat percentualment potser 2 punts o 3 punts en relació, i no marcant tendències, sinó simplement definint unes altes i baixes, i a més, una cosa que encara ens preocupa molt més és la gran diferència percentual que es dona entre aquesta taxa d'atur entre homes i dones. La diferència hi ha moments que està sobre el 15% en aquest sentit, per la qual cosa ens interessa moltíssim. I nosaltres estem preparant una iniciativa que intentarem poder-la portar el més aviat possible per intentar donar una resposta a aquesta situació. Ens preocupa moltíssim i el que voldríem és trobar una qüestió, una fórmula que no sigui merament conjuntural, sinó que es converteixi en unes polítiques d'ocupació estructurals i que realment donin sentit i donin forma a aquesta problemàtica que tenim. A mi m'estranya, o sigui, jo no acabo d'entendre que es mantingui això a partir podríem dir, d'escorrialles. Són coses que 60.000 euros per això, i m'agradaria aprofundir molt més en aquest tema, m'agradaria molt més saber exactament, el que deia abans, si aquestes actuacions previstes són determinants, com s'han fet, de quina forma, perquè és un tema que a nosaltres, a la candidatura d'Unitat Popular, aquí a Centelles, ens preocupa moltíssim. Per tant, jo sí que miraré a fons tot aquest tema i a partir d'aquí mirarem de bastir una proposta per intentar donar solució a aquesta circumstància. Bé, jo li agraeixo que faci una proposta en aquest estil. Penso que ens trobarà a nosaltres per parlar-ne. Nosaltres estem treballant sempre amb el SOC per tal de buscar les persones, diguéssim, que tenen el perfil i la situació personal més complexa i complicada. És cert que l'atur ha baixat, és cert que fa trobar segons quin tipus de persones, quins tipus de persones per quins tipus de feines costa. Hem arribat a tenir 12 i 13 ofertes de feina a promoció econòmica i no les podem omplir perquè no hi ha persones amb la qualificació i estem parlant de torners o estem parlant de feines d'aquestes característiques. Estem treballant juntament amb el Consell Comarcal i amb l'organisme que tenim conjuntament amb la Universitat de Vic i totes les àrees de promoció econòmica dels ajuntaments de la comarca per tal de buscar i fer cursos de formació, fer reciclatge, en definitiva treballar aquest aspecte. Per tant, jo penso que és interessant que ens preocupem d'aquest tema perquè és cert el que diu, però també cal encaixar-ho en un municipi com el nostre i cal buscar la idiosincràsia per cada una de les persones que ho poden arribar a necessitar i que la nostra voluntat econòmica ens permeti arribar-hi. Per tant, quan la tingui esbossada, esperem poder-la debatre. És que estem parlant d'un 30% de la població. L'atur registrat, vull dir, és una xifra prou important. Sí, però hi ha una part tècnica, d'aquest 30% hi ha una part tècnica, hi ha una part d'atur tècnic, que vostè sap que això, i després hi ha una altra de tipus de feina que difícilment hi ha tanta demanda, diguéssim, hi ha tanta demanda de feina que per
diguéssim, pel tipus de feina que es manifesta saber fer. Aquest és un altre problema. Vull dir que, per exemple, de torners no n'hi ha, però de jardiners n'hi ha molts. I per dir una cosa molt concreta. Per tant, jo penso que és un tema que cal afrontar-lo amb molta rigorositat i, per tant, li agraeixo el to. D'acord? Vots a favor, sisplau. Vots en contra. Moltíssimes gràcies, queda aprovat. El quart punt és aprovació, si s'escau, de l'adhesió de l'acord comú de condicions per als empleats públics dels ens locals de Catalunya de menys de 20.000 habitants. Aquest és un conveni que es va plantejar ja fa un temps amb els sindicats, comissions UGT i amb les associacions municipalistes, com són l'ACM i la Federació de Municipis, i es va buscar un conveni marc en el qual el que estableix és regular i posar, encabir en aquest conveni totes aquelles millores que la legislació dona i que, per tant, estiguin ja ubicades en un document. I, per tant, en aquest context és el que es va plantejar aquest conveni i aleshores s'ha anat passant i hi ha hagut ajuntaments, diversos ajuntaments que han anat, diguéssim, adherint-s'hi. Nosaltres aquí hem de dir que les millores, moltes dels aspectes, encara estem per sobre de les millores que figuren en aquest conveni, diguéssim, el dictamen així també ho manifesta, i per tant el que fem nosaltres en aquest moment és adherir-nos i a partir d'aquí mantenir totes les millores que sobrepassen aquest conveni, perquè pensem que nosaltres el que volem és un bon ambient de treball i una bona relació entre els treballadors i per tant nosaltres en aquest aspecte hi estem treballant i molt. Hi ha els dos delegats sindicals, els delegats sindicals de funcionaris o la delegada sindical de funcionaris i el delegat sindical de personal laboral que se'ls va oferir, han signat l'informe, ells han parlat amb els treballadors i per tant, en definitiva, hi han donat el vistiplau en aquest conveni. Una cosa a dir? Sí. A veure, per nosaltres ha estat un honor i un orgull i una gran satisfacció poder impulsar aquesta iniciativa que comportarà l'aprovació de l'adhesió a l'acord mutu. Segurament hi ha coses millorables, evidentment que sí. Això és evident i no cal ser un geni per entendre-ho. Però ara la qüestió rau a la capacitat de negociació dels treballadors d'aquest consistori per tal de millorar les seves condicions laborals i aquí nosaltres l'únic que fem, el mateix que hem fet sempre i que fa la CUP, és donar suport a les seves reivindicacions i sempre ho farem. Nosaltres sempre ens tindran, qualsevol lluita sempre ens tindrà al seu costat. Nosaltres recolzem, mai dirigim aquelles lluites de la mateixa forma que ho estem fent en lluites d'altres col·lectius, com pot ser les Càrnies en lluita, com pot ser el moviment de l'Estiva, o com pot ser les Kellys, o pot ser els col·lectius de manters. Sempre ens trobaran, sempre estarem, i sempre que hi hagi una reivindicació d'un treballador ens tindran al seu costat per tal de tirar endavant i aconseguir-ho. Mai, mai deixarem de lluitar per la classe obrera. Gràcies. Sí. En motiu d'una intervenció sobre la política del personal que ja vam dir al ple del 31 de març de 2016, vam manifestar que la política de personal per nosaltres era un tema clau. Demanàvem sobretot agraïment en forma de reconeixements públics pels serveis prestats a les persones que han estat un puntal en els serveis municipals. Per això vam plantejar una moció relativa al tema de jubilacions que encara està pendent de resposta. També demanàvem una negociació amb els representants dels treballadors i una adequada informació al conjunt dels mateixos. Una actitud de veure en aquestes circumstàncies concurrents una oportunitat per dotar l'organització d'una major coherència i potència, si cap, en la línia d'una organització preparada pels reptes que vindran.
Llavors acabàvem demanant la creació d'una instància d'informació i debat, tipus grup de treball o comissió especial, amb participació de representants de tots els grups municipals, que a la vista de les eines de coneixement i gestió, plantilla, relació de llocs de treball i valoració dels mateixos i amb el suport dels tècnics municipals o de la Diputació Provincial, permetés debatre entre tots i totes la política de personal que l'Ajuntament pensa encarar en els propers anys. Un dels objectius d'aquesta comissió era, sens dubte, plantejar a nivell organitzatiu la possibilitat d'un conveni per al personal municipal. Aquesta instància, no cal dir-ho, ni s'ha plantejat per part de l'equip de govern. Ara se'ns planteja una adhesió o un pacte general que han negociat el món municipal i les organitzacions sindicals i que ja és vigent des del 2015 i que Centelles es planteja a final de la seva vigència principal. Se'ns diu que ha estat a petició dels representants dels treballadors i sabem que el text ha estat posat de manifest a tots els treballadors de la casa per part dels seus representants. El text significa una sistematització actualitzada dels diversos textos de condicions de treball vigents, Estatut de Treballadors, Estatut Bàsic de l'Empleat Públic o pactes de condicions de treball d'organismes superiors com ara la Diputació. No tenim constància que el text incorpori cap annex de les condicions específiques que al llarg dels anys s'han vingut aplicant als treballadors de l'Ajuntament de Centelles. Ens limitem a adherir-nos a un pacte que, previsiblement, completarà la pròpia interpretació de la normativa sobre drets i obligacions del personal. Òbviament, i tal com hauria estat coherent, si s'hagués fet cas amb allò que demanàvem fa més d'un any, no hem estat convidats a participar en el debat i la negociació d'aquest instrument de la política de personal. Ni s'han plantejat objectius més ambiciosos com ara l'establiment d'un conveni propi, ni tan sols hem estat informats que l'adhesió a aquest pacte, vigent des de 2015, s'estava considerant. Creiem que potser les nostres aportacions haurien enriquit el procés, però no per això ens oposarem, òbviament, a l'aprovació d'un instrument que pot ser clarificador en la mesura que l'Ajuntament cregui en la seva aplicació. Per això vetllarem perquè l'instrument es completi amb l'annex de les condicions específiques del personal de Centelles i perquè es posi en marxa la comissió paritària local de seguiment que n'hauria de fer una revisió abans del primer període de vigència, abans de la pròrroga automàtica, 31 de desembre de 2017. Des d'ara, Junts per Centelles, creiem que la política de personal que s'ha portat a terme fins ara obeeix a criteris antics i d'una certa comoditat i que l'adhesió que es proposa és insuficient. Però ja que de moment no hi ha altra cosa, saludem una proposta que almenys camina en una bona direcció si es completa de forma convenient. Per això hi votarem a favor. Moltes gràcies. Bé, jo solament li volia dir una cosa. És que jo penso que aquí les coses s'han d'establir molt clares. Qui ha de reivindicar els seus drets són els treballadors. Jo soc sindicalista, encara ara, i tota la meva vida m'he dedicat a això. Per tant, jo penso que l'interessant és que els treballadors, ells busquin les seves reivindicacions i les plantegin a la part contrària, que en aquest cas és l'equip de govern que hi hagi o el conjunt del plenari de l'Ajuntament per tal de fer efecte de veure fins a quin punt s'arriben a acords o no s'arriben a acords. Aquest és el que s'ha de fer i aquest és el que es fa aquí. Altra cosa molt diferent és que això es traslladi amb un conveni específic o no. En aquest moment fins aquí no s'ha plantejat, però les reivindicacions constants dels treballadors s'han atès i sempre s'han atès amb escreix. Vull dir, penso que hem tingut una sensibilitat importantíssima enfront dels treballadors de la casa perquè pensem que és la manera de crear un bon ambient de treball. I això és el que hem fet. Per tant, no entenc massa la seva posició. I no entenc què té a veure el fet que es vulgui fer una espècie de homenatge o una espècie de reconeixement a una persona quan ha deixat de treballar. Bé, això és un criteri, que és un criteri polític, en tot cas, no és un criteri no pas sindical, sinó que és un criteri polític que vostès veig que el tenen molt clar i que nosaltres, evidentment, pensem que la tradició d'aquesta casa, perquè ho van demanar així, ho van demanar els treballadors, va ser que eren els propis treballadors els qui feien un reconeixement als seus propis treballadors, penso que és molt més correcte i és molt més sincer i forma part més de l'actitud de companyia que hi ha en aquesta casa. D'acord?
Però, en qualsevol cas, aquesta proposta va venir per part dels treballadors? Quina proposta? La proposta d'aquest document, que és un document marc. Però jo li estic parlant de la seva proposta, no li estic parlant d'aquesta. La proposta està clar que fa més d'un any que la van plantejar i no se n'ha parlat, perquè pel que veiem vostès no ho comparteixen i per tant doncs queda al·ludit. I ens queda clar, respecte a aquest document, que és un document marc de la Generalitat de Catalunya de les condicions dels treballadors públics, vostès han rebut esmenes per part dels seus treballadors d'aquests documents o tothom ho ha acceptat amablement perquè és tan general que tothom s'hi acull sense, com nosaltres diem, posar-hi coses més ajustades i més específiques dels treballadors de l'Ajuntament de Centelles? Ja li he dit jo que nosaltres estem per sobre, els drets que tenen els treballadors de l'Ajuntament de Centelles estan per sobre d'aquest conveni. Estan per sobre, per tant, difícilment, en tot cas, han de presentar altre tipus de millores, però millores en aquest conveni no. Podríem saber, en qualsevol cas, aquestes millores, aquestes condicions que estan per sobre, quines són? Sí, en tot cas, per exemple, millores en assumptes d'horari laboral, millores en assumptes de dies laborables, millores en dies personals, millores, ara els dic així, in voce, però en tot cas podem parlar tranquil·lament i poden parlar amb els delegats sindicals. D'acord? Molt bé, passarem a la votació, sisplau. Vots a favor? Molt bé, queda aprovat, aquí s'acaba el ple. Moltes gràcies, bona nit i comencem l'estiu bé.